que és un dia gran per Petra. Ara ja ens trobem a l'exposició que es va dur a terme en el Museu de Petra. És un dia gran. Aquí vam veure el senyor Font Obrador fent una mica de discurs abans de donar començament en aquesta exposició. Tan magnífiques que obeixen a un pla sistemàtic i metàl·lic que ha ordenat des d'un principi per l'Institut Antoni Maria Alcobé de Maracà, amb un professor que va ser pioner d'aquesta idea, professor Sebastià Llampies, Miquel Sebastià Llampies, que des d'un principi es va sentir motivat per l'obra de Junípero Serra i tots els seus alumnes. Jo he estat en el seu institut per una conferència que hi havia més de 150 alumnes que varen seguir amb tot interès el tema de Junípero Serra, la seva gesta i la seva obra més enllà de l'oceà Atlàntic. La joventut estudiosa manacorina, que és a dir, el futur de gran part d'aquesta comarca tan significada de Mallorca, té plena consciència no solament de la figura, sinó també de l'obra de Sant Salvador Pere Serra. El coneixement d'aquesta obra queda assegurat dins el futur. Jo m'atreviria a dir que no hi ha cap museu a Mallorca i tampoc a Espanya que compti amb una col·lecció de maquetes com les nou de la missió californianes, més la de la parròquia de Petra, la del convent de Sant Bernadí i la del Real Convent de Sant Francesc de Parma, que formen tot l'entramat del conjunt més conegut de Junípero. Ara deia fa poc temps que per a ser una obra perfecta, humanament parlant, no era perfecta, però que mos acòstiga a la perfecció. Hi falta el conjunt de les cinc missions de la Sierra Gorda de Querétaro, que el professor mos ha assegurat que li faria una gran il·lusió en els seus alumnes continuar aquesta labor per poder coronar un conjunt de tota l'obra diversa, però també molt complexa i gloriosa del passat. Els qui coneixen aquestes maquetes poden dir que és una cosa mirable que els alumnes i els professors s'hagin identificat tant amb aquesta obra aquí. Després d'haver fet aquesta xarxa, el senyor Font Obrador va baixar a baix, allà on hi havia aquesta exposició de maquetes. Ara, abans, anem a fer un parell d'entrevistes amb gent de per aquí. En Miquel Sebastià Llampies és catedràtic de dibuix de l'Institut de Manacor. Amb motiu d'aquesta exposició li volíem fer un parell de preguntes. Quin és el motiu d'aquest tema colonialista? Jo no crec que sigui un tema colonialista ni molt manco. Abans de fer aquest tema, jo me pensava que Fra Juníper era una figura, per mi, com inclús antipàtica per aquell problema dels indis i tot això. I el que vaig fer va ser, durant un estiu, llegir-me molt de llibres, biografies de Fra Juníper, no tan sols les del senyor Font i Obrador, que potser són un poc apassionades, sinó les d'una historiadora americana, na Sylvia Hilton, i me vaig apassionar per la vida de Fra Juníper, perquè és una vida aventurera, és una aventura apassionant. I en quant al problema aquest dels indis, hem de pensar en l'època d'aquell temps i crec que era un home honrat, no vull dir res més. Però ben que dir, ha de molta feina, trobar documents, esplànols i tot per fer, sí, per dur sí. A terme. Mos ha duit molta feina perquè primer el padre Vicedo mos va mostrar unes fotografies i era terrible perquè era molt difícil treure planos de fotos. I vaig conèixer un professor de Los Angeles, en Norman Neuerburg, que aquest senyor mos va dur planos que s'havien fet l'any 30 de les missions.
i nosaltres hem fet les maquetes segons aquest planos dels anys 30. O sigui que si hi ha hagut qualque modificació dels anys 30 a ara, nosaltres nosaltres els hem fet abans d'aquesta modificació, però els hem fet a escala i mil·limètricament no hi falta ni sobra res. I no ha tingut res a veure amb el quinto centenario d'enguany ni res? Nosaltres volíem, vàrem parlar amb el director de continguts, ells se varen interessar, varen saber què fèiem això de les maquetes, i el director de continguts del cinquè centenari, don Lluït Socias, se va interessar. Però va dir que no li agradaven perquè no eren fetes de professionals. I nosaltres, en definitiva, n'estem més contents de que estiguin a Petra, de que no hagin anat a Sevilla, que si qualcú els vol veure, sevillans o estrangers, hagin de venir a Petra. Hem volgut fugir un poc de tot aquest muntatge del cinquè centenari. Si ho hem fet en el 92 ha estat una coincidència, no l'hem fet aposta. Molt bé, bé, ara Califòrnia. No ho sé, perquè el senyor Fanto més ha insinuat, però no ha dit res clar d'això. Ojalà. Esperen que sí. Esperen que sí. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. A la vora meu hi ha un dels participants que ha fet una de les maquetes i justament és de Petra. Li demanarem a veure quina feinada ha duit fer tot això i a veure si s'ho han passat bé. T'has passat bé fent la maqueta i ha duit molta feina? Hombre, feina n'ha duit molta, però passar algun no n'he passat gaire. I això com és que no n'has passat? És que ja no m'agrada molt ni dibuix ni res d'això, però... Que t'han obligat a fer-ho? No, però a en Toni li agrada més i en Toni explicarà com ho varen fer. Ai, molt bé. Mem, conta-mos com va anar, com va començar i com ho ha acabat, què ha hagut per mig. No, Miquel Sebastià me'l va dir que havien de fer aquestes maquetes per aquí, per Mireu de Pedra. I així ho han fet tots i està molt bé, està molt de gust. I de quants éreu els grups que fèieu les maquetes? De 5 o 6, no, sí. A segons? 4 o 5, sí. Sí, 4 o 5. I vos posàveu d'acord o hi havia moltes discussions? No, mos posàvem d'acord. En Llenvier dirigia i tot l'altre feia nosaltres, però no. Està molt divertit, molt agradable. Molt... I l'any que ve tornareu a seguir en les maquetes que falten o no? No, perquè no ho sé. No sé el professor que vendrà nou. En Llenvier ara se'n va a fer la nit. I no sé, jo m'ha fet moltes ganes perquè ha estat una cosa molt, molt guapa i hem fet molt de mi, molta amistat, una cosa molt, no sé, espero que sigués aquí. Si s'anima, jo espero, però bueno. I ara vol anar a Califòrnia amb unes vacacions i ja està. Sí, sí, si me la paguen, sí. Moltes gràcies. Adéu. Don Joan Gomila és el responsable de tota aquesta exposició de maquetes de les missions del Pare Serra. Primer de tot, enhorabona, i vos volíem demanar de què vos va venir la idea de poder fer aquest projecte. Aquest projecte és fet de lot de l'institut i de, jo només m'he cuidat de, vaja, d'organitzar i res més. La idea va ser vostra, però... L'idea era seva, de que la volien donar aquestes maquetes en el museu, i del professor, i principalment del professor, més que dels alumnes. Deveu estar molt content de tenir les missions aquí en Petitó. Clar que sí, sí. I no els heu vistes mai a Califòrnia? De manera que jo els he recorregudes totes a Califòrnia en persona. I això és l'afició i l'interès que hi tenc. I trobeu que s'assemblen o no? Estan perfectament. Molt bé, moltes gràcies. Molt ben imitades i molt ben fetes. Jo els he recorregudes, o sigui, he recorregut de San Diego fins a San Francisco, que allà n'hi ha 21, i quasi fins a les segones, les darreres, he corregut. Molt bé, moltes gràcies i enhorabona. De què? Aquests són un dels plans d'aquestes maquetes, com podeu veure ara aquí. Estan ficades a dins un encotxolat de vidre perquè la gent no ho pugui tocar, i així per aguantar molt més temps, ja que és degut a que aquestes maquetes són fetes amb fusta. Ara anem a veure una miqueta això. Aquí veiem ja fent una foto, aquí és l'iglesi de Petra. Això ha estat tot i ara anem a veure...